Cada any, el 30 de gener, commemorem l'aniversari de la mort de Gandhi i és una ocasió en què les escoles aprofiten per recordar la figura d'aquest personatge, celebrant el que s'ha dit el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. De fet, per això totes les persones vinculades al món de la pau i de la no violència aprofitem també l'avinentesa per reflexionar sobre això, recordar i fer bons propòsits. És doncs una bona ocasió per recordar la figura de Gandhi. A mi em sembla que allò que Gandhi ens ha deixat com a llegat fonamental és unificar en una sola persona allò que habitualment no és fàcil de trobar, que es troba no amb molta freqüència, però es troba per separat, però difícilment es troba en la mateixa persona. D'una banda, Gandhi és un líder espiritual, en el sentit d'un treball d'una gran exigència de purificació interior, de recerca de la veritat, de transformació personal, amb molta radicalitat. I d'altra banda, és un líder polític que arrossega el seu poble a la transformació social i a la independència enfront d'Anglaterra. Trobem molts líders polítics, trobem molts líders espirituals, potser no molts, menys de bons, però difícilment trobem una persona que junti les dues dimensions. En Gandhi la seva dimensió interior el porta a rebutjar la violència com a forma d'acció i a promoure el respecte per tot ésser vivent, i la seva dimensió política el porta a rebutjar la passivitat i a revoltar-se contra la injustícia. Gràcies a aquesta barreja d'aquests dos rebutjos, d'aquestes dues afirmacions pel respecte i per la revolta, hem descobert que és possible lluitar sense fer mal, que és possible lluitar sense ser cruel, que no estem condemnats a escollir entre la passivitat i la violència. Sabem que si ens quedem amb el rebuig de la violència sol, podem transformar-nos en passius. Si ens conformem amb el rebuig a la passivitat sola, ens podem transformar en activistes cruels. La barreja de les dues dimensions és, jo crec, allò que ens ha portat de fonamental. Podem lluitar sense fer mal, com hem dit. Ara bé, també hem de ser conscients que això té un preu, que és el treball interior. Moltes vegades la nostra societat occidental, eficacista, voldria canviar l'exterior sense canviar l'interior, canviar les accions sense canviar les intencions, i això no és possible. Que Gandhi ens plantegi uns objectius tan elevats a vegades pot desanimar i a veure'ns incapaços d'assolir aquest grau de perfecció. De totes maneres, com sempre, les fites altes no han de servir per desanimar, sinó per anar-se acostant mica en mica. Sabem que encara que ja estem lluny, tenim passes que sí podem fer. Tots podem guanyar petits espais de no violència en la nostra vida quotidiana i en la nostra vida col·lectiva. Es poden anar erradicant situacions de més violència i mitjans de més violència, i tots podem anar erradicant també espais de passivitats davant del sofriment dels altres o davant de la injustícia, també personalment i col·lectivament.